Andy, que desapareces, pero eres cumplidor, pero eres cumplidor. De treballar mai te queixes, el millor ets germà major, Adrián, tu mai te queixes. Y en la letra explicaro, y en la letra explicaro. En la mirada adivinar que así están Cati. Emocionat he vist, eh? Sí, està tot molt bé. Està molt, molt ajustat d'emoció. Què t'ha semblat el vers que li han fet al teu fill? Pues molt acertat. Està molt, molt bé, molt bé. Com vas a viure les festes amb ell? Pues molt intenses i pendent de tot. Estàs nerviós ara? No. No? No. Parles poc? Sí, sóc poc parlant ara. Sí? Quin mensatge podries donar-li tu al teu xiquet? Pues que ho disfruta en intensitat, amb molt de cuidado en tot i amb molt de cap, clar. És la única cosa. Felicitats. Sí. Pues simplement dir-li que és un bon xic, molt complidor en tot i molt companyer dels seus companys i molt preocupat per tot, o sigui, molt atès. Bueno, pues gaudiu les festes, el millor que pugueu. Molt bé, moltes gràcies.